Mare meva, tio. Mira això. Hòstia puta, tio. Què té tant? Joder. Tío. Locura, ¿Quién te pasa eso? Heavy. Joder, quina perra, tio. ¿Quién me lo pasa? Mi tío, no. ¿Tu tío? Me lo pasa mi tío. Sí. Sí, el otro día me contó que quedaban, o sea, se pillaban unas cintas de cassette, quedaban ellos, o sea, todos, para sus colegas tal, y se veían ahí el porno juntos. ¿Todos? A la old school. Sí, te lo juro. Sí, me ha enseñado unos vídeos. O sea, unas tías, pero... O sea, tope guarras. Però tope guarres. Tio, però com les d'ara, tio, que parlen molt, però després a l'hora de la veritat, elles són igual. Els agrada el sexo duro, tio. Tio, però a veure, jo no m'imagino les de classe amb aquest plan. Tio, que van d'alliberades, però tu després, a l'hora de la veritat, tu has de ser un macho man, tio. Si no, ja pots pirar, saps? Mira, jo l'altre dia em vaig liar amb la Gabriela. Què va? Tio, Em i no ho vaig liar vas amb la dir? Gabriela i us... Bro, tio. I mira, quan ens vam liar, jo la vaig agafar del coll, li vaig fotre catxetes al cul, i t'ho juro, la vaig posar fina. I Puto crack. sí que és veritat que al principi em va mirar una mica com, què fas, saps? Com una mica amb mala cara. Però després, Què? després no vegis, tio. Es flipava, no? Clar que es flipava, home. Tio, a les ties els encanten aquestes coses. De veritat, abans i ara. Bueno, però a veure, dependrà de la tia, no? Vull dir, li vas preguntar si li havia agradat? Bro, Pregunta. no empecemos con el rollito marica que Clar, ens coneixem. en sèrio creus que em posaré en meitat del tema a preguntar-li si t'està agradant, si no t'està agradant? Sí. Hòstia, Uy, tio. dispensi. No. Per favor. Corte de rollo heavy, tío. No, però és que... A veure, tu com saps que li agrada? Com lo sabes? Tio, jo sé el que els hi agrada. Saps? Jo conec a moltes ties, ja em coneixes, joder. I també sé el que m'agrada a mi. Tu no ho saps o què? Tu no ho saps o què? No empecemos con el rollito marica que... Un empotrador com jo, però què vols que li agradi, tio?